Hola, bon dia. Avui no he vist cap episodi, però volia fer com una pausa entre temporada i temporada, saps? Com un digerir la primera temporada i contemplant la segona. Penso que pot estar bé. Jo també necessitava descansar una mica perquè el ritme no us sembla, però és alt, i com que també faig altres coses, vull dir, a vegades no puc fer un episodi al dia. Per això que la meva intenció és seguint-ho fent. Potser no serà un episodi cada dia, però a la setmana 5 jo crec que és acceptable. Doncs va, què m'ha semblat aquesta primera temporada? M'ha agradat bastant. O sigui, m'ha agradat com ha anat canviant la idea de què va l'anime, saps? Primer era l'humanitat contra els titans, i ara és com bueno, els titans semblen més una eina que no pas un enemic. També he trobat molt interessant el paper de l'església, com el pinten, així com la gent més conservadora, i que la fe a vegades acaba perjudicant. Que jo sóc partidari de que s'ha de tenir fe, perquè jo crec que per fer coses així que semblen impossibles has de tenir una mica de fe, de confiar en que anirà bé, saps? Però a vegades això de confiar en una cosa que no veus pot perjudicar perquè fa que no vegis coses que són evidents, saps? Però he trobat interessant el plantejament de que hi hagués l'església. Sí, també perquè és com això passa a l'edat medieval, no? Una mica la sensació que em dona és aquesta. En un poble així com europeu, no? Com un poble germànic, a mi em dona la sensació. Sí, perquè és molt verd tot, hi ha arbres, hi ha boscos, i a nivell de tecnologia ja veus que no són gaire avançats, excepte totes les armes eines que tenen per lluitar contra els titans. Jo sí que és tecnologia així més avançada, però així en general dona la sensació que és això, edat medieval, més o menys. M'ha cridat l'atenció que sembla com que el 90% de l'anime passa a la tarda quan es pon el sol, perquè hi ha com aquesta llum així de posta de sol que queda molt bé, queda molt èpic, però potser jo crec que aquí n'abusen una mica, perquè és com sempre. Home, jo crec que no tot passa a la mateixa hora, saps? Vull dir, un dia té 24 hores, llavors, no sé, potser no els agrada matinar i tot passa després de dinar, saps? Però m'ha donat aquesta sensació. I clar, de cares a com veig la segona temporada, ostres, clar, una cosa que ha de ser sí o sí és necessito saber què hi ha al soterrani aquell. Cagondena. M'han decebut bastant, perquè pensava que ho veuria aquesta temporada i no. Per tant, la segona temporada sí o sí vull veure què hi ha al soterrani, encara que sigui obrir la porta i que surti una rata per allà. M'és igual, vull saber què hi ha allà. Però clar, això perd com molta importància després de veure que hi ha un tità dins d'una muralla. I clar, la pregunta és, només un? Perquè clar, la muralla... I he arribat com a la conclusió que les muralles, sí que són per protegir els humans, però hi ha alguna cosa més. Jo crec que, com al mig de tot, estan protegint alguna cosa que no sé què és, però que per això els titans volen anar cap allà, saps? I clar, com protegeixes una cosa dels titans? Doncs amb altres titans, amb titans teus. I si els poses a dins les muralles, si algú es vol petar la muralla, d'alguna manera activa la defensa perquè sortirà el tità de dins. Però clar, la pregunta és, quanta gent ho sap, això? Vull dir, el govern ho sap? Bueno, govern, monarquia, això, temes polítics, no m'ha quedat clar com funciona. No sé com ho agafaran, això, perquè i el tità que surt allà, que se li veu la cara, és per què no fa res? Vull dir, està com així apagat, hibernant. No sé, perquè, clar, ha de ser avorrit, no?, passar-te la vida allà dins d'una muralla.
Uau, necessito saber. Avui mateix ja començaré la segona per veure aviam què em donen d'informació. Estic segur que el primer episodi serà de tot menys del que jo vull. Tampoc em sorprendria veure l'Eren un altre cop a la presó. Perquè sí, per costum, saps? Quan l'Eren ja es deixa de transformar, ja va així cap a la policia perquè el tanquin. Però clar, no sé com s'ho agafaran el que ha fet l'Erwin, perquè, o sigui, ha desobeït una mica, perquè en el fons, o sigui, ha destrossat tota una ciutat, un barri, digue-li com vulguis, fent un pla així una mica il·legal, saps? I ha provocat molta destrossa. Que sí, que l'Erwin té claríssim que és pel bé de la humanitat, no sé què, però clar, la gent no sé què pensarà. I, evidentment, també la segona temporada vull saber el flashback o el passat de l'Annie, que no sé què pensar, és un... no sé, o sigui, jo recordo que dels pocs trossos que ens han ensenyat surt el seu pare demanant-li perdó, dient que ell s'havia equivocat, però és que no sé. I seguríssim que hi ha civilització fora de les muralles aquestes. Vull dir, em nego a pensar que tota la humanitat està allà dins. I com que hi haurà altres regnes, doncs per això hi ha aquestes batalles, jo entenc. No? Vull dir, és que no pot ser l'única civilització allò. Això és com pensar que l'univers estem sols. Jo crec en els extraterrestres, doncs també he de creure que hi ha altra gent. I potser amb això entendrem qui està atacant aquest poble, saps? Per què ho està fent? Jo veig a venir algú que volen justícia, de que va haver-hi alguna traïció, alguna així. Iam.